Per mi era important en aquesta primera veure la quantitat econòmica que suposa respecte del PIB i en valor absolut la despesa militar dels països de la OTAN. Fixeu-vos que segons siguin els escenaris de l'increment que posem sobre el PIB, les xifres van augmentant. Després diríem, en aquests moments l'acord de la Unió Europea està cap al 3,5%, però els Estats Units demana el 5%. Fixeu-vos això, el volum de diners que suposa, i després en l'altre ja ens centraria només en Espanya. No conto el punt de partida perquè depèn de qui el sumi, els valors són uns o uns altres. Per tant, només seria com diguem, els volums, diríem, totals de lo que representa si, i estem mirant a 2003, si posem el PIB del 2% o del 3% o del 3,5%. Si posem el del 3,5%, això representa que Espanya tindria que destinar en defensa anualment 57.000 milions d'euros. Això seria el compromís adquirit per part del govern en el Consell de la Unió Europea. Entro ja en els temes. Jo crec que tots ho heu escoltat, per tant, és que el temps és curt i per tant vaig al gra. Ha hagut un acord dels 27 de la Unió Europea i vaig especificant acord dels 27. No és que la Unió Europea, no, són els 27 reunits que acorden que durant 4 anys destinaran a defensa 800.000 milions d'euros. Ho han acordat. Tant, això vol dir que Espanya també s'ha compromès en aquest acord. Aquest acord representa que cada estat apujarà la seva despesa en defensa fins al 3,5%, perquè ho han sumat dient, si a lo que ja gasteu incrementem l'1,5%, tindríem aquesta xifra. D'aquesta xifra, dels 800.000, el que hi ha és que el Consell de la Unió Europea ha rascat entre els altres, diríem, ministeris, que no es diuen així, la Unió Europea, les altres conselleries, ha rascat de pressupostos o no gastats o no executats o que encara tal, i n'ha recollit 150.000, d'aquests 850, 150, diu, els poso del meu pressupost i aquells diners us els puc concedir als governs en forma de crèdit al pla de rearmament, en forma de crèdit. Us el donaré i diríem, soc un finançador, però el meu finançament no pot anar més enllà d'aquesta quantia. Els altres 650.000, doncs és cada estat. I això què significa que és cada estat? Que entre els 27 no hi ha acord de com es finançarà. Cada estat se tindrà que finançar, perquè no hi ha un acord unànime de com ens hem de finançar en aquests acords que hem anat prenent. Sí que hi ha alguna classe d'acord. Per tant, diu, cada estat ho decidirà, però la Unió Europea i el Consell us dono uns marges. Marges com què? Per exemple, si dintre dels vostres pressupostos que teniu, dels fons New Generation, no ho heu contractat tot, és a dir, que encara us queden diners perquè encara no heu fet contractacions, pots no gastar-ho en el que teníem previst, pots no gastar-ho per descarbonitzar l'economia, tot això. Pots no gastar-ho i pots dedicar-ho a defensa. Els fons de cohesió territorial, si no els tens repartits, també ja no necessito o no t'obligaré a que siguin fons destinats a les regions més pobres, a les situacions més pobres, per equilibrar les situacions, tens permís per desviar el concepte i dedicar-ho a defensa. I l'altra qüestió és que també tindràs poder o te pots endeutar. I no es diríem que tens la possibilitat, és que pràcticament ja no en té una altra. Com treus aquests diners? Ja t'he dit, tens dos, el fons New Generation, els fons de cohesió, l'altre, endeutar-te,
que és una altra opció, i l'altra opció és retallar en altres ministeris i donar pressupost a defensa. Són les opcions que tens. La del deute, com que sabem que aquesta acudiran els estats a endeutar-se, i sabeu que els estats en els pressupostos tenen un tope de deute que no poden, el sostre de deute, no poden endeutar-se més d'enllà d'un cert valor, el que és contradictori és t'has d'endeutar i si te'n sobrepasses del deute sancionar-te. Això no té coherència política. Com es resol això? Creativitat comptable. La deuta de defensa no comptabilitzarà pel sostre de deute. Si no la sumo, no me'n passo. Problema resolt, no? Això no vol dir que la deuta no està i que la deuta no s'ha de pagar, però no la sumarem perquè no sobrepassis el sostre de deute. Sí que ho tindran en totes les conselleries, tots els ministeris ho tindran. Ningú podrà endeutar-se més que una quantia. Defensa no. Queda fora, queda al marge i a criteri de l'Estat el que vulgui fer. I l'altra qüestió és reduir despesa d'altres ministeris i passar-ho cap al de defensa. En el cas d'Espanya té una dificultat i és que va a pressupost prorrogat. Això vol dir que no negocia pressupostos i no pot estar fent fàcilment aquest tipus de maniobra. Altres estats, com el d'Anglaterra, ja ha anunciat pel pressupost del 2025 com contempla fer aquests reajustaments pressupostaris. I Anglaterra ja ha dit que reduirà 5.700 milions de despesa d'altres ministeris i que els passarà a defensa. I ha anunciat de quins ministeris retallarà. I ha dit que retallarà en assistència a discapacitats, en ajuts a famílies dependents, que acomiadarà 10.000 treballadors públics, que reduirà en sanitat i que reduirà en un 50% l'ajut al desenvolupament. Aquest ajut al desenvolupament en reduccions del 50% també ho han anunciat Alemanya, França, Suïssa, Holanda i Bèlgica. Els altres anuncis pressupostaris a 2025 no ho sabem. El govern espanyol ens diu per activa i per passiva que no tocarà l'estat del benestar, però ens diu que la manera en què cobrirà el seu acord europeu i el seu compromís és que diu, ell ja afirma que aquest 2025 la despesa militar serà de 33.000 milions d'euros. Fixeu-vos que aquí he dit que oficialment el Ministeri té una despesa de 14.555, però el govern espanyol ha informat a l'OTAN que la seva despesa militar és de 19.700, és superior a la que té el Ministeri. Segons el CIFRI està en 21.000 i segons nosaltres estem entre 28.000. Mira, és igual com estiguin, ell ha dit que se'n gastarà 33. L'únic que això ens està indicant és, en tot cas, els percentatges del PIB. I aquest que se'n gastarà 33 ho han dit en abril. I vaig especificant en l'abril per què? Perquè ahir en Consell de Ministres ha aprovat un crèdit especial per defensa de quasi 700 milions, que no estan en l'anunci que ha fet. Això vol dir que al llarg de l'any anirà incrementant per sobre dels 33. Tindrem que anar seguint els acords que es prenen en Consell de Ministres per anar sumant el que realment es gastarà. I l'altra qüestió és que diu, com ho faré? Ja ha dit, el govern no tocarà aquestes partides, sinó que el que farem és, a part dels fons New Generation o els de cohesió, o l'endeutament, que també ho fa, és que el superàvit en el sentit de pressuposts no gastats per als ministeris en l'any 2023 i 2024, desvio aquestes quantitats a defensa i les incorporo a defensa, sense tocar els pressupostos d'altres ministeris.
Això és el que es diu, però l'altra qüestió que faltarà veure és al final de l'exercici si això s'ha complert o no s'ha complert. Per això també us dic que fins ben bé març o abril del 26 no ho sabrem. Si ho han complert, no ho han complert o com ho han estat fent. No me centro més en les dades, sinó la qüestió que vull seguir posant de manifest és un acord de 27. Perquè sovint quan parlem és que la Unió Europea ha acordat, no, els 27 han acordat, per tant Espanya ha acordat, no és que un altre acorda i ell compleix, està en la sessió en què això s'ha acordat. I d'alguna manera ens estan dient per activa i per passiva que aquesta despesa s'ha de fer per una raó. I la raó per la que s'ha de fer és que Rússia pot envair qualsevol país de la Unió Europea. En especial sempre posen l'exemple de podria invadir Polònia o Letònia o Lituània i abans d'aquesta situació és necessari que ens rearmem políticament. Aquí podem posar dues classes d'arguments. Jo tota l'estona el que intentaré és portar el meu raonament a l'absurd dels acords. És aquest el raonament, vull dir l'absurditat de la línia de raonaments que s'estan seguint. Suposem que acceptem que ens van invadint, doncs aquí hem de discutir alguna altra cosa. Una d'elles, si Rússia, en quasi 4 anys de guerra en Ucrània, no ha aconseguit guanyar-la militarment, i en principi no hem introduït forces, hem donat armes, però no hem introduït força militar en Ucrània, el considerem tan tonto a Putin que pugui entrar en una guerra oberta, directa, enfrontada amb tots els països, com a mínim de la Unió Europea. Els Estats Units no sé si també voldrà quedar-se al marge, però dels de la OTAN el compromís era todos a una. Uno para todos y todos para una. Per tant, tindrien que entrar tots en aquesta guerra. Jo això no ho veig com excessivament viable. La segona qüestió, i en termes econòmics, si ho mira, el 2024 la despesa militar de Rússia en plena guerra, per tant, ja en una economia de guerra, la seva despesa ha estat de 109.000 milions d'euros en despesa militar. A 2024, la Unió Europea, que encara no està en cap guerra en Rússia, sense comptar ni a Anglaterra ni a Noruega, que per aquest tema se'ls ha d'incloure, estaríem en 372.000 milions d'euros. I si incloem a Anglaterra i a Noruega, estem sobrepassant els 450.000. Fixeu-vos que estem gastant 4 cops més que Rússia. Qui amenaça aquí? Això us ho deixo aquí. Una altra línia és que mentre que en Europa es diu que aquest armament i aquest rearmament europeu s'ha de fer per una amenaça en Rússia, algun militar, jo crec que trobareu algun dels seus escrits, el general Arteaga, està dient que no, que ens estem rearmant simplement per un compromís comercial i de balança comercial en els Estats Units. Allà cada un també com vulgueu anar interpretant en aquests comentaris. Però ara una altra qüestió. Si és cert que ens estem preparant per una guerra en Rússia, fixeu-vos que sovint un terme dels que solen utilitzar presidents, primers ministres, fins Álvarez ho diu, que en diuen hem de gastar més i millor i de manera més eficient, i utilitzen paraules com millor i eficient en despesa militar. I ho diu, això tindríem que desgranar-ho. Què vol dir millor i més eficient? L'acord, quan us dic, i faig l'èmfasis en l'acord dels 27, és cada estat se'ls gastarà com li doni la gana. Això és millor i més eficient? Si tornem a estar en què cada estat, amb criteri de sobirania nacional, decideix quines armes compra. I això tornem a entrar en un escenari que ja des del 2017 i 2018 i 2019
dintre de la Unió Europea es parlava, i és que tenim disparitat d'armament entre els 27 exèrcits. Si els Estats Units té un model d'avió de combat, entre els 27 en tenim 6, 7 o 8 avions de combat diferent. No us dic a nivell de tancs, de vaixells. Tenir armament diferent vol dir que tenim municions diferents, peces de recanvis diferents, mecànics diferents. Us imagineu una guerra anant els 27 contra Rússia? Doncs serà una guerra com les de Hila, que hem de repartir el territori de quilòmetres quadrats per país, perquè la logística, la introducció de munició, materials, reparació, personal tècnic, no poden dividir-se per el territori perquè cadascú té un material diferent. Doncs de millor, de més eficient i més eficaç no té res, aquest acord que han pres entre els 27. Per tant, d'alguna manera, podem dir que l'acord que s'ha pres no és raonable, no és racional, no és eficient i no és eficaç. I això vol dir que no és gastar, sinó que és malgastar, en termes de defensa. I fixeu-vos que si les xifres que abans us posava es compleixen, serem la segona potència mundial en despesa militar. I Rússia ja us dic que va molt més pel darrere, amb la qual cosa acaba sent tants diners i no podrien guanyar-li una guerra a Rússia? No sé, això... O algo es fa mal, o el que no se gasta és de manera ni correcta ni bé. I llavors, ara l'altra pregunta és, com es gastaran aquells diners? Doncs cadascú com vulgui, perquè no hi ha acords preestablerts, per exemple, en fer compres comunes o conjuntes. Només poso un exemple. Si avui en dia se posa de manifest la necessitat de satèl·lits per controlar no només les comunicacions, tots els soldats ara són com robots, van comunicats amb tot, o també per al desplegament sobre el territori de les tropes, necessitem que cada estat posi com a mínim 3 satèl·lits. Fixeu-vos que cada satèl·lit només dona 8 hores de cobertura de connexió. Per tant, mínim 3. I per seguretat ne tindrien que tindre 6. Fa falta que cada un dels 27 ne tingui 6. Podria la Unió Europea posar-los els 6, els paga ella i els compartim. I a cadascú se li assignen tants gigas, se li compartimenta la memòria del satèl·lit per treballar, i això seria compartir. No ha entrat ni en compartir ni en comú. Seguim en aquesta situació. I l'altre element que també voldria posar de manifest, que també s'ha posat molt en el llenguatge i que permet que puguem debatre, és que ens hem d'armar perquè és necessari dissuadir a Rússia. La paraula dissuasió. Jo suposo que tots els que recordeu la Guerra Freda era el terme estrella. No entro a parlar d'ells, però suposo que tots sabeu que la dissuasió consisteix en què? Retòrica verbal, retòrica amenaçadora, retòrica, i l'altra forma d'amenaça és dir: tinc aquests míssils que poden fer aquest mal, ne tinc tants d'aquest tamany, jo ne tinc un hipersònic, jo n'acabo de fer 4, jo tinc 5 armes nuclears, jo en tinc 7. Aquest tipus d'escalada és la dissuasòria, que és una escalada amenaçant, és una amenaçadora i és coercitiva, perquè li estàs dient a l'altre que vigili en el que fa o en el que diu, perquè la meva capacitat de destrucció és tan gran que el puc destruir d'aquestes maneres. Són aquest tipus de llenguatge molt masclista aplicat en la cursa d'armament. Jo crec que nosaltres no hem de parlar de dissuasió, sinó que hem de parlar de distensió. I distensió vol dir obrir ponts, trencar murs, obrir-se, dialogar, abaixar espirals de retòrica, abaixar les accions amenaçants i coercitives i abordar els termes de seguretat de forma compartida.
Cadascú podrà tindre les simpaties que vulgui o no Rússia, però Rússia és un veí. I amb els veïns la millor política no és la d'amenaçar-se, sinó la d'establir ponts, escoltar-se i arribar a acords que ens puguin permetre coexistir. Ja no fa falta ni que anem a dinar junts ni a prendre cafè, però una mica de respectar mútuament els interessos que té cadascú i escoltar-nos. Hem anat trencant tots els ponts i no solament diplomàtics. Hem tret a la Unió Europea de l'únic organisme de seguretat civil que teníem en Europa, on estava Rússia, l'hem expulsada. Tots aquests mecanismes no són bons. S'han acabat de trencar els últims acords bilaterals d'armament nuclear Estats Units-Rússia. No és bo aquest tipus de camí. Per la pau, el millor camí és el contrari, és el d'obrir ponts, negociar i donar-nos seguretat de caràcter compartiu. I diríem, i d'alguna manera també és com plantejar quina mena és la de pau que nosaltres volem, quina és la mena de pau que donen les armes. Jo crec que aquí podem recordar tots aquells que tenim records de lo que ens han explicat de lo que va ser la Guerra Civil, i és com les guerres es narren, les narratives i la història la fan els vencedors i els perdedors tenen silenci, repressió, la pau dels cementiris, i jo crec que no és aquesta la pau que volem. Per tant, d'alguna manera hem d'anar defugint d'aquesta espècie de raonament. Bé, me n'he passat de l'hora, però després en el diàleg, si voleu, ja obrim més. Bona tarda a tothom. En primer lloc, moltes gràcies a les companyes d'Esquerra Unida Barcelona i Catalunya, entenc, per la invitació. És un honor tornar a coincidir amb la TICA, de la que sempre aprenc moltíssim, prenc nota, que ens serveix, anava a dir com a arma en els debats, però no és gaire afortunat. I també amb el Manu Pineda, que em sembla que és el primer cop que coincidim en una xerrada, pot ser? Aquí sí, en Madrid creo que hemos coincidido en alguna fiesta. Puede ser. Vale. En tot cas, dues persones de les quals admiro molt la seva feina, la seva militància. I res, també agraïda per la presentació tan generosa. He vist que el Manu ha posat un tuit on deia que jo era especialista en la pau, experta en pau, i vull deixar clar que no soc experta en pau. Abans també volia saludar els pares de l'Adri, que estan aquí, i res, una abraçada. Els pares de l'Adri. Res, que volia dir que no soc experta en pau, segurament tampoc en guerra, però també volia deixar clar que jo no soc pacifista. Em sembla molt respectable, però jo crec en el dret a la resistència i a la insurgència dels pobles oprimits, com el poble palestí. Aleshores, evidentment, vivim en un món on la guerra es pot interpretar com un fracàs de la humanitat, però al mateix temps vivim sota un sistema econòmic, el capitalisme, que ens porta a la guerra, no només a la guerra entre classes, sinó també a la guerra com un gran negoci, que és el que està explicant magistralment la TICA amb dades irrefutables, per molt que el president parli d'aquesta ONG que té dades imprecises i de més. Aleshores, aquest gran negoci és important entendre'l en el marc, insisteixo, d'un model econòmic que necessita de la guerra, que troba en la guerra un element que esperona el desenvolupament tecnològic. No és casual que el Pedro Sánchez parlés, en comptes de rearmament, de fer aquest salt tecnològic, que a més és estímul a moltes coses, activar aquesta indústria de defensa, que òbviament és un negoci grandíssim per no la classe treballadora, per les persones propietàries d'aquesta indústria, també perquè quan hi ha guerres obertes i es disputen territoris, també mercats, doncs això dona accés, ho hem vist, casos
molt emblemàtics, el tema de l'Iraq, tot el tema de reconstrucció, ara mateix també com s'estan portant a terme les negociacions amb Ucraïna, deixant ben clar de què va això, de repartir-se el món, els minerals crítics, els recursos energètics, que són el centre del que mou aquest bel·licisme, en un context de disputa geopolítica per una transició que estem veient de manera accelerada davant els nostres ulls. D'això va tot. Tema Rússia, Ucraïna, tema Xina, Estats Units, Donald Trump, tot el que volem afegir, va d'uns estats que es volen posicionar, principalment una potència hegemònica, que porta molts anys en un declivi, que és tot un debat en l'àmbit acadèmic, que no us vull avorrir, però un debat que també assumeixen les elits acadèmiques dels Estats Units sobre si és un declivi relatiu, si és total, etc., en una sèrie d'ítems respecte a la Xina, que és aquesta superpotència emergent o reemergent, perquè hem mirat molt el món des d'una perspectiva molt eurocèntrica i no hem vist que ja hi era l'Àsia, amb un desplaçament cada cop més gran, no només en termes demogràfics, sinó també de comerç, també del posicionament que ja fa molt de temps la Xina ha estat consolidant altres zones de les perifèries, entre cometes, d'aquest sud global, a l'Àfrica, a l'Amèrica Llatina, disputant territoris, disputant aquests recursos, aquests minerals crítics que estan al capdavall també de com es nodreix la indústria de defensa que requereix d'aquests minerals que són finits, i aquest és el punt també, igual que és finit el petroli, i fins i tot en aquesta transició energètica en lògica ecològica també estan aquests minerals. Podria estar donant dades i dades de com la Xina controla les terres rares i d'altres minerals i com els Estats Units té una dependència estratègica d'aquests i que explica en bona mesura el que no arriba ara amb Donald Trump. Ja ve de molt de temps. La diferència és que aquest senyor ho diu clarament, o sigui, expressa de manera transparent el que és l'imperialisme dels Estats Units amb independència de qui governi, perquè és un projecte d'unes classes dirigents i d'un estat imperial, que va molt més enllà d'alternances administratives. Aleshores, quin és el gran problema? Doncs el problema és que estem davant un xoc de plaques tectòniques que no és com un fenomen de la natura, que no es pot evitar, evidentment depèn de decisions polítiques, però que hem assumit com no es pot fer res. Així funciona el món, el capitalisme, no podem imaginar una altra realitat que no passi per el model capitalisme. Lògicament, els que esteu aquí segurament sí, però sabem que som una minoria a la societat, i aquesta disputa tan gran, d'aquesta magnitud, que va molt més enllà i en la qual la Unió Europea és molt petita, se'ns presenta en un debat que defuig la veritat. És a dir, se'ns presenta amb interpretacions per nens petits però amb poca capacitat, explicant la política internacional amb personalismes. Això va de Putin és molt dolent i vol envair tota Europa i Donald Trump és un boig que està fent coses que no s'entenen, decisions absurdes, perquè no es vol fer una anàlisi veritablement seriosa del que s'està movent aquí, dels interessos i de més. En un món molt curiós on ahir, per exemple, el Departament d'Estat dels Estats Units, encapçalat pel Marco Rubio, va treure un comunicat dient que Cuba no havia, cito, cooperat plenament amb els esforços antiterroristes dels Estats Units l'any 2024, amb la qual cosa l'havia posat en aquestes categories que s'inventa als Estats Units per endreçar el món, on també està Venezuela, òbviament, Iran, Corea del Nord. Però, clar, al costat tens uns Estats Units finançant Israel, que si algú sap de terrorisme, ni que sigui d'estat, doncs és l'estat genocida d'Israel.
Aleshores tenim un món on els dirigents pensen que la ciutadania o els pobles, com li vulguem dir, els treballadors i treballadores, som idiotes i que ens poden explicar que aquest tema de la guerra de Rússia a Ucrània o la necessitat de que Europa s'involucri en això té a veure amb la defensa dels valors europeus. Bé, tot i que sembli absurd, com diria la Tica, això cola, i es repeteix i es torna com una espècie de mantra i serveix per justificar coses molt greus que estan passant sota discursos molt macos com recuperar una autonomia estratègica que mai no ha estat tal, perquè l'únic que va parlar d'autonomia estratègica va ser el general de Gaulle, com sabeu, i ningú no li va fer cas en el seu moment, però ara es pren com l'excusa per part d'una esquerra per dir no, és que nosaltres en aquest xoc de blocs o de superpotències, en aquesta disputa entre els Estats Units i la Xina, Europa ha de recuperar el seu lloc perquè ara sí reconeixem que ens vam suïcidar geopolíticament en el moment en què vam començar, en el marc de la Guerra Freda, un projecte geopolític que no era propi, que era ser subordinat, subaltern als interessos dels Estats Units. I ara, teòricament, ens volem alliberar, però d'una manera molt absurda també, perquè ens volem alliberar però comprant tot el relat i fent allò que Donald Trump vol que fem, que és posar més diners a l'OTAN, nosaltres ser els defensors de l'OTAN, quan el mateix Donald Trump des de la seva primera administració ja va dir que això de l'OTAN potser ni li servia i en tot cas que cadascú es pagui la seva defensa, i a més amb uns debats que no són tals, és a dir, posant sobre la taula certs xantatges amb el tema de seguretat, apel·lant a aquesta por, a aquesta i sí, però sense tenir un debat seriós sobre què és la seguretat, amb una Unió Europea que ha passat, i perdó per el tecnicisme més de l'àmbit acadèmic, de ser una potència normativa que es venia al món com el fet diferencial respecte als Estats Units, de nosaltres som aquells que defensem els drets humans, els valors i tal, que això continua, i fem acords comercials. Nosaltres sempre establim clàusules de respecte als drets humans, molt ad hoc i molt a conveniència, i clar, perquè veiem aquests dobles rasers que el paral·lelisme de les guerres a Ucraïna i el genocidi a Gaza mostren a tothom que ho vulgui mirar, però ara la Unió Europea renuncia a aquesta funció de potència normativa i sembla que abraça una posició altament bel·licista que no té res a veure amb totes les teories que hi ha també al món acadèmic d'elaboració sobre la seguretat dels estats liberals i d'enfocaments que miren de construir aliances comercials per evitar la guerra dins el marc del mateix capitalisme, i que també és una mica el que està al darrere de com va sorgir i es va construir el projecte de la Unió Europea, malgrat aquestes contradiccions també de supeditació i de més. Què passa? Que es juga molt la Unió Europea, les elits, perquè jo crec que les poblacions anem per un altre lloc, però les classes dominants, a banda dels xocs i les divisions que hi ha, però si volen superar aquestes divisions i posicionar-se i entrar en aquest joc, que ho veig difícil, ho estan plantejant, em sembla una mica malament, perquè el futur ja no passa pels Estats Units, el futur passa pel sud global, i això és molt evident. I aquest sud global, per relacionar-te amb ell, per començar, has de treure la visió neocolonial que encara tenen aquestes classes dominants. Us en recordeu el senyor Borrell, parlant del jardí europeu, el senyor Borrell, que també va dir que als Estats Units hi havia quatre índios, però que no estorbaven, una cosa així. És a dir, si tu estàs tan convençut que el teu món és el millor, i això també el Pedro Sánchez en algun discurs ho ha venut, nosaltres hem de defensar els nostres valors, allò dels nostres fills i tal, clar, obviant tot el llegat
colonial europeu, que Europa també va inventar el nazisme, vull dir que Europa està, no diré mirant a un altre lloc, està donant suport al sionisme, no? La senyora von der Leyen i altres autoritats anant a abraçar el Netanyahu mentre fa discursos que l'ultradreta és part intrínseca de les institucions europees i governa a molts països d'Europa. Vull dir, quines lliçons podem donar, no? I després parlar de democràcies i liberals. Aleshores, el càlcul estratègic que està fent Europa, sota el meu punt de vista, òbviament, és molt erroni i, a més, molt hipòcrita, perquè, igual que als Estats Units, el Biden, amb aquests laments de l'ordre internacional basat en normes que s'està acabant, i ara amb el Donald Trump és ell qui s'ha carregat l'ordre liberal. Perdó, això, els propis liberals s'han carregat aquest ordre liberal i no han respectat mai les normes quan els han destorbat les normes. Això ho sap tothom que estudia una mica el dret internacional. Aleshores tenim, i vaig tancant perquè em sembla que ja porto una estoneta, una confluència de propostes, la proposta del Pedro Sánchez, la del Consell Europeu del març del 2025, a més connectant amb tot el tema del Rearm Europe, tots els diners que ara s'injectaran en aquesta indústria europea de defensa, amb la qual la von der Leyen es va reunir, ha encetat una sèrie de diàlegs estratègics amb aquests senyors propietaris de les indústries. És molt interessant aquests dies llegir la premsa econòmica, perquè, ja de sempre, però la premsa no econòmica, per dir-ho d'alguna manera, tracta de tenir un altre discurs. La premsa econòmica parla clarament de si ens beneficia o no. Indra, genial, fins i tot Donald Trump, quan tothom estava ja plorant perquè arribava, depèn, se'n sobren espais de mercat. Vull dir, això és el capitalisme en essència, és negoci per sobre de les vides de les persones i de tot el que s'hagi de tirar per sobre. I tenim la proposta de l'OTAN, de Donald Trump, una Espanya que bé, o una Europa, podríem dir, o Europa, Unió Europea, que ha abraçat aquest concepte estratègic de l'OTAN, que es va proclamar a Madrid l'any 2022, en aquella cimera, on Xina és el rival sistèmic, però al mateix temps, per Europa, en altres documents, és el soci estratègic. És a dir, tot és totalment absurd i contradictori. És a dir, no sé, jo no entenc com pots considerar que Xina és un desafiament, és a dir, comprar tot el discurs dels interessos dels Estats Units, però al mateix temps dir que tu defenses una autonomia europea, però no tens cap proposta alternativa discursivament ni prospectiva, i al mateix temps necessites relacionar-te econòmicament amb la Xina, i més encara si et posen els aranzels. Vull dir, tot és, com diria novament l'Àtica, un absurd. I davant aquest absurd, que jo crec que la gent, malgrat tot, s'adona, malgrat tot aquest artifici discursiu i tal, doncs tenim, s'adona perquè hi ha dades de rebuig de la ciutadania espanyola a pagar més per rearmament, i també de la italiana, sobretot. Què passa? Doncs entren en escena aquells aparells ideològics que ens volen convèncer que tot, en realitat, passa per defensar l'autonomia estratègica. Tenim el Grupo Prisa, que ja fa més d'un any va fer aquell editorial tan famós dient que ens hem de preparar per la guerra, però ja de molt abans, que estan... Amb el tema de la guerra Rússia-Ucraïna ha estat impressionant també la cacera de bruixes contra tota veu dissident del relat oficial, a la qual s'acusa de ser pro-russa, de ser pro-Putin i el nou macartisme que passa per absurds com vam veure a l'inici del conflicte, com fer fora els gats de la Federació Felina
russa, no? Dels concursos internacionals. És que arribem a aquest punt, però bé, nosaltres hem patit el que és això, no? En xerrades que hem fet conjuntament, que després periodistes treguin informació, no, o sigui, mentides, sobre coses que tu suposadament has dit o no has dit en els actes. Llavors, els mitjans de comunicació amb aquest paper d'actor polític, òbviament alineat amb els interessos no ja dels estats, sinó del capital internacional i que està interessat en aquest negoci de la guerra. No és casual que un dels principals accionistes d'Indra, que està també ficat al País, el senyor aquest de cognom impronunciable, doncs estigui al País parlant que s'ha de fer pedagogia a la ciutadania per explicar les bondats de la guerra o del rearmament, que no és rearmament. I després tenim, malauradament, i jo ho llenço, ja sabeu que jo no tinc problemes en dir les coses i escriure-les, una esquerra, que no sé com definir-la, un sector és una esquerra, perquè no m'agrada fer allà tabula rasa, no? Perquè jo també he militat i sé de les complexitats i milito, no? Al meu sindicat, que és una esquerra que pels seus compromisos institucionals o perquè els seus a priori són diferents, doncs es creu, no? Tot aquest discurs europeista i es creu la necessitat d'apostar per aquest finançar la pròpia indústria de seguretat, perquè és un element d'autonomia, perquè clar, ara mateix Europa, el 80% de la seva despesa militar la fa fora d'Europa. En canvi, als Estats Units el 100% la fan a dintre. Això són dades que van treure un cop a Televisió Espanyola. No sé si la Tica les comparteix, perquè per mi és més verificadora. Però bé, i això ho vam veure, però clar, aquest discurs d'aquesta esquerra que té al costat els dos grans sindicats, almenys les seves direccions, perquè jo vull pensar que els militants de comissions i d'UGT no defensen això, ni molt menys un impost per pagar el rearmament, com va proposar el PP Álvarez, ho vam veure aquesta mani fallida, no? L'altre dia tractant de replicar allò que s'ha fet a Itàlia, on sí hi ha un moviment antiguerra de molts anys, des de l'inici de la guerra de Rússia-Ucraïna. Bé, entonces, diferents nivells, aquí he posat, és que ho vull llegir, de vergonya aliena, perquè jo és el que sento, vergonya aliena, de que certs sindicats o sindicalistes, per ser més justa, defensin el que defensen. I l'altre dia algú va dir en un programa en el qual era que la UGT va firmar un acord amb la Fira de l'Armament, aquesta que s'ha fet ara a Madrid, i que tenien un stand, que no és el primer cop. Bueno, no ho sé, això, però que va firmar un acord per promocionar el tema de... Però clar, des de quina lògica? I aquí ve el parany i allò que hem de denunciar com a classe treballadora. Des de la lògica, el xantatge de això són llocs de feina. Que bé, vivim en el capitalisme, tothom participa d'aquest modus de producció, de merda, en diferents nivells. Vull dir, hem treballat o treballem en llocs que no ens agrada, que van en contra dels nostres principis, de les nostres idees, de la nostra manera de fer, de ser, però jo crec que en conjuntures polítiques com aquesta, si alguna cosa hem après de la història de les lluites de la classe treballadora és a posicionar-nos, i si no ho hem après hem comès errades greus, posicionar-nos en una lògica de defensa dels drets de la classe treballadora, no? Que haurien d'estar en una lògica, insisteixo, internacionalista, solidària, com quan els treballadors de l'Estiva boicotegen carregar vaixells que van i enviant armes per assassinar el poble palestí, no? Coses així simbòliques, potser no podrem aturar-ho per complet, però assumir d'entrada certes renúncies és molt greu, no? Seria molt més honest assumir les contradiccions i dir, com va dir el Kitchi, me'n recordo un cop, en una entrevista que li van fer al tema de los astilleros
Sí, i va dir, bueno, és que, claro, pots dir, jo ho entenc, ets l'alcalde i tal, però no ho estàs dient com, no, jo aquí estoy súper orgulloso de defender esto, no? Aleshores, bé, és lamentable aquests arguments de vendre l'autonomia estratègica, modernitzar el teixit productiu, perquè, clar, hi ha un canvi al mapa geopolític, evidentment, però, com dic, les contradiccions, dir que això va de ciberseguretat, que no va de comprar armes, no? Que perquè la guerra híbrida de Rússia, perquè l'Europa de drets i valors i principis és el que es vol defensar, el xantatge aquest que he dit dels jocs de feina, per la cosa més greu, que és involucrar la classe treballadora en contra dels seus interessos de classe, en guerres que no són pels nostres interessos de classe. Sí? Perquè no són guerres d'alliberament, no són guerres de... No ens estan convidant a anar a lluitar, a agafar una arma, a lluitar amb el poble palestí, no? O amb el poble ucranià, qui vulgui anar a lluitar amb el poble ucranià. Aleshores, fins i tot ens parlen del rearmament, i ja tanco, com a oportunitat per avançar en el nostre propi camí, com va dir el Pedro Sánchez. I, òbviament, una cosa molt greu, que és una gran el·lipsi que a vegades surt una miqueta, que és el tema que deia l'ètica de la dissuasió, que la dissuasió avui, després de la Guerra Freda, és nuclear. És nuclear. Dic que surt perquè el Macron en determinat moment va dir que posava a disposició de la Unió Europea les ojivas nucleares de França. Com s'entén? Sabem com s'entén, no? Però que estem en un món on s'ha avançat tant en els acords de desnuclearització després de la implosió de la Unió Soviètica, també als Estats Units impedint que l'Iran desenvolupi la possibilitat de tenir una bomba atòmica, perquè és una dissuasió respecte a Israel. I ara entrarem un altre cop a això. Sí, s'entén, perquè, com tota la geopolítica, depèn de qui ho faci. Si ho fan els nostres amics, està bé. Si ho fan els nostres enemics, doncs no està bé, no? I podem pensar, Aràbia Saudita és un país amb el qual es pot negociar, es pot fer de tot, i poden assassinar periodistes a ambaixades. Venezuela, òbviament, és un país petrolier, però no, perquè es vulneren els drets humans, i així tot. Aleshores, res, jo amb això tanco. Tant de bo aquest debat que s'ha obert d'aquest nou moment geopolític on està aquest tema al centre, que per mi és apassionant, ens serveixi també per poder traslladar més enllà dels que ja estem convençuts i convençudes aquestes contradiccions, i sobretot denunciar que si continuem amb aquest sistema, aquest escenari bèl·lic no acabarà, continuarà, perquè el que està al rerefons és la disputa. Avui són les tierres rares, demà serà l'aigua. No hi ha recursos. Sí, hi ha recursos per tothom, però estan malament distribuïts. Aleshores, si permetem que 4 persones decideixin com s'han de distribuir els recursos de tota la humanitat, doncs, en un context de col·lapse climàtic i de més, continuarem amb guerra, guerra, guerra. I necessitem tot el contrari, necessitem socialisme. El mundo, yo en un alarde de optimismo me he tomado aquí una serie de notas para no extenderme mucho. Digo un alarde de optimismo porque no entiendo mi letra, me pasa como a Rajoy, además no veo demasiado bien. Pero voy a intentarlo. El mundo está en guerra. Cuando hablamos de que el mundo está en guerra, yo por lo menos no me quiero referir ahora mismo a la guerra entre la OTAN y Rusia en Ucrania, ni al genocidio que está llevando a cabo el régimen terrorista y genocida de Israel contra el pueblo palestino en Gaza y en el conjunto de Palestina, ni contra lo que pasa en Sudán. O sea, el mundo está en guerra entre dos concepciones de ver el mundo. Entre los que pretenden un mundo monopolar
en el que hay un gendarme global que es Estados Unidos, que es el que dicta las normas, impone mano militar y a base de bombas, no es que llega a acuerdo con los pueblos, acuerdo de mutuo beneficio y yo me llevo tu litio pero te pongo una fábrica y una vía de tren y un no sé qué, no, o me das tu litio o te bombardeo, ¿no? O sea, esa es una forma de ver el mundo que ha estado operando hasta ahora y que parece que ya afortunadamente está muriendo, y hay otra forma de ver el mundo que es la que defendemos. Creo que todas y todos los que estamos aquí, los que defienden, aquellos que están llevando a cabo alianzas contrahegemónicas que no están basadas en ideología, o sea, la alianza de los BRICS, por ejemplo, ya me diréis que tiene que ver Cuba con Irán, ¿no? O qué tiene que ver China con Arabia Saudí. Lo único que coincide, en lo único en lo que coinciden es que no les gusta que haya un gendarme global que decida sobre todos. Y entonces tienen que llegar a alianzas porque Estados Unidos ha sido un imperio tan autoritario, tan cruel, tan vil, ha impuesto sanciones a más de 80 países. Juntándose los 80 países, destrozan a Estados Unidos. O sea, es tan sencillo como eso. Vamos a juntarnos contra aquel que nos está fastidiando. Y luego ya veremos en qué no nos ponemos de acuerdo. Ya nos pelearemos entre nosotros. Pero de entrada vamos a defendernos de aquel que nos tiene puesta la bota aquí en el cuello, ¿no? Básicamente eso dicho en lenguaje de un soldador ferroviario como soy yo, seguro que Arantxa, que es politóloga, o Tica, que es una referencia para todos nosotros, lo diría de un modo más fino. Pero eso dicho por un soldador ferroviario sindicalista es los BRICS, es la alianza de los BRICS, que tienen como objetivo inmediato el crear un mecanismo para liberarse de la dictadura del dólar. O sea, el dólar lo utiliza Estados Unidos. El dólar es la moneda de cambio en todo el comercio internacional desde hace décadas, en unos acuerdos en los que, aparte de esta decisión, se tomó la de la creación del Fondo Monetario Internacional, el Banco Mundial, todo el tema que nos ha servido para, ya sabéis lo que nos ha servido, ¿no? Bueno, pues eso lo ha utilizado Estados Unidos para imponer una dictadura. O sea, yo te he escuchado que has hablado de Venezuela y sé que estamos muy hermanados nosotros y que coincidimos plenamente en el análisis de lo que es lo que hace Estados Unidos. Estados Unidos no le gusta, considera que los venezolanos se han equivocado votando y han votado a Maduro en vez de a la fascista de turno y le impone sanciones a Venezuela y lo saca del sistema SWIFT. Por lo tanto, imaginaros, o sea, no imaginaros, no es necesario que imagináis, pensad que Venezuela no tiene derecho a voto en la Asamblea General de la ONU porque no tiene una forma de pagar la cuota a la ONU, a pesar de ser el país del mundo con mayores reservas de petróleo. Pues eso está pasando porque Estados Unidos utiliza ese mecanismo como una forma de decir tú eres bueno, tú eres malo, tú eres bueno, tú eres malo. Lo mismo que utiliza el ser la sede de la ONU. O sea, tú puedes decidir que a tu casa venga el que quiera y el que no quiera que no venga. Pero si tú eres la sede de un organismo internacional como es la ONU, tú no puedes decidir, tú no vienes... O sea, yo lo digo, a mí no me lo han contado, a mí me lo contó en su tiempo algunos compañeros que no habían podido ir, pero es que a mí ya me ha pasado. Yo he ido a la ONU, he intentado ir a la ONU a participar en una conferencia contra la colonización y Estados Unidos me ha negado el visado porque estoy en la lista negra porque parece que Israel me tiene manía. Entonces, pues así estamos. Entonces, es necesario que los que estamos frente a la hegemonía nos pongamos de acuerdo, ¿vale? O sea, partiendo de esa introducción y sin querer extenderme mucho, ¿cómo hemos llegado aquí? Hemos llegado aquí en que después de la Segunda Guerra Mundial se crea un entramado en el que está la ONU, están determinados acuerdos que regulan cómo se pueden resolver los conflictos sin necesidad de liarse a bombazos,
O sea, no, vamos a buscar la vía política, la vía diplomática, vamos a ponernos de acuerdo. La ONU es la que tiene que ser el paraguas para todo esto. Nosotros, además, como la ONU se nos queda chica, ¿para qué no creamos la OCE? Porque vamos 2 huevos duros más allá. O sea, todo ese tema. Hay un entramado. Ese entramado ya no existe. Pero no existe y nosotros no tenemos que decir, en mi opinión, o sea, yo estoy dando mi humilde opinión. Como muchas veces veo que dicen gente nuestra muy roja, más roja que nadie, que se vaya a la mierda la ONU, hay que echarla abajo, hay que no sé cuánto tal. No, porque eso va en contra nuestra. Nosotros lo que tenemos que decir, vamos a reformar la ONU para que sea aquello para lo que se inventó. Porque echarla abajo no nos sirve de nada, ¿no? O sea, ¿cuál es el problema en la ONU? La ONU, el principal problema, en mi opinión, es que tiene un Consejo de Seguridad que tiene 5 miembros permanentes y esos 5 miembros tienen derecho a veto. Uno de esos miembros, que es Estados Unidos, utiliza el veto constantemente, entre otras cosas, para proteger a Israel. O sea, no hay manera de... Israel ha incumplido directamente 65 resoluciones que estaban escritas para Israel y las ha incumplido. Y luego hay otras 200 y pico que no son para Israel, pero le afectaba, la ha incumplido también. Y no pasa nada, porque como la Asamblea General no puede tomar decisiones ni ninguna de las secciones, la sección de Derechos Humanos, el Consejo de Derechos Humanos, el Consejo de no sé qué, nadie de eso puede tomar decisiones sin que pase por el Consejo de Seguridad de la ONU, pues Estados Unidos pone su paraguas allí para proteger a Israel y no pasa nada. Bueno, pues entonces no destruyamos la ONU, carguémonos el derecho a veto de Estados Unidos y de los otros 4 miembros. Lo que pasa es que quien lo usa realmente es Estados Unidos. Bueno, se crea eso. A finales de los 80, a principios de los 90, bueno, todo esto se crea, hay una guerra fría después no me voy a enrollar muchísimo, ¿no? Pero digo, después de finalizar la Segunda Guerra Mundial, se impone la Guerra Fría, el bloque soviético y el bloque o sea, el conjunto de mayordomos de Estados Unidos, todo el asunto este, ¿no? Colapsa la Unión Soviética y el Comecon y todo el bloque de socialismo real, y Estados Unidos y sus voceros declaran el fin de la ideología, el fin de la historia. Llegó a decir Fukuyama, me parece, ¿no? Llegó a declarar el fin de la historia. O sea, esto ya se ha acabado, hacemos una foto fija, aquí ya no se mueve nadie. Aquí ya no se mueve nadie, hemos ganado. Nosotros hemos ganado. Y resulta que no habían ganado. Resulta que ellos partían de que Putin iba a ser Yeltsin y Putin no era Yeltsin. Partían de que el Partido Comunista Chino se iba a deshacer como un azucarillo, lo mismo que hizo el PQ, y no se deshizo. Partían de que Fidel Castro iba a entregar Cuba, y no solo entregó Cuba, sino que se extendió a través del comandante Chávez, a través de Evo, a través de Correa, a través de lo que fue la década progresista en América Latina, extendió eso que ellos consideraban un cáncer, pues se extendió su metástasis por toda América Latina. O sea, que ellos, todo lo que habían planificado, todo lo que habían dibujado, se le había venido al carajo. Y como cualquier bestia herida, intenta salir de su herida, de su acorralamiento, de su sufrimiento, intenta salir matando. Vosotros metéis a un lobo en un cajón a ver si el lobo va a dar caricia, el lobo va a intentar arrancar la cabeza, ¿no? Pues eso es lo que está haciendo esta bestia herida, que está muriendo. Digo, vamos a asumir, Estados Unidos como imperio está muriendo. Ahora, yo llevo militando en mi partido, en el PC y en Izquierda Unida, llevo militando desde el año 88. Llevo escuchando desde entonces que está muriendo, y a nosotros se nos va muriendo gente, las vamos enterrando y ellos siguen vivos. Entonces, vamos a darle un empujoncito, no vayamos a quedarnos en la puerta de la casa a ver pasar el cadáver de ellos por delante, porque entonces no va a pasar nunca. Tenemos que darle un empujoncito. Y entre otras cosas, para eso estamos aquí. Para intentarlo, para hacer una pequeña aportación a ese empujoncito, ¿no? Vamos a ver cómo se llega a la situación que se llega en Ucrania, que es la que nos pilla geográficamente más cerca. Porque es que aquí se nos vende la cosa como que es que Putin se levantó un día cabreado y decidió
ocupado Ucrania, ¿no? Lo mismo que dicen que Yeltsin se puso las Valquirias de Wagner y decidió tomar Polonia. No. Bueno, no podemos frivolizar de ese modo. Yo no tengo la menor simpatía por Putin. Vamos a partir de esto, ¿no? Porque si no es que puede parecer o sea, el tipo este que ha pasado por todos los partidos, que era actor de medio pelo, el Tony Cantó, me llama en las redes el hijo de Putin. Bueno, digo, nosotros a las pocas horas de que se llevara a cabo la invasión de Ucrania sacamos un comunicado durísimo contra la invasión. No sé, o sea, es que aquí parece que siempre que cuestione algo, pues ya te meten en el cajón que quieran. Es que Putin no es Lenin y Rusia no es la Unión Soviética, sí es verdad. Pero la OTAN sí es la OTAN. La OTAN sí es la OTAN, ¿eh? Entonces, ¿cómo se llega aquí? Porque los acuerdos a los que se llega en el año 90 de la OTAN se iba a quedar donde estaba. O sea, se llegó a un acuerdo, el acuerdo era la entrega de la Unión Soviética y del bloque socialista, ¿no? Pero a cambio de eso, Gorbachov, que tampoco es que fuera el tío el más peleón del mundo, pero Gorbachov dijo, hombre, pero hasta aquí la OTAN llega hasta donde está ahora mismo, ni medio metro más para allá. Eso fue en el 90, en el 91 ya estaban aprobando la expansión hacia el este, la expansión hacia el este, la expansión hacia el este. Luego vemos cómo tienen un problema, que es que en Ucrania hay un gobierno de derechas, pero que no está dispuesto a que la OTAN, se meta en Ucrania y en Ucrania de bases. Entonces, ¿cuál es el problema? ¿Cómo resuelven el problema Estados Unidos y su mayordomo europeo, que es la Unión Europea? Bueno, un golpe de Estado en Ucrania en el año 2014. Un golpe de Estado que llevó a los nazis al gobierno. O sea, no al PP, no al PP o a la Abascal, porque Abascal al final es un tontorroncito, ¿no? No. A los nazis, pero a los nazis de esvástica, a los nazis que tienen como héroe, que han rehabilitado como héroe nacional a un tal Stefan Bandera, que es un tipo responsable del asesinato de más de 100.000 judíos, comunistas, socialistas, anarquistas, gitanos y todo porque era un puñetero nazi. Bueno, pues ese ahora mismo es héroe nacional en Ucrania. Con este adalid de la democracia en el que están convirtiendo a Zelensky, ¿no? Ese ahora mismo es adalid de la democracia. Y el otro día que estuvo allí el Macron y unos cuantos más, que parece que se pegaron un festival en el tren, ¿no? Por las cosas que van, por las cosas que han ido poniendo en las redes. Yo no sé, porque ya no sé lo que es verdad o lo que es inteligencia artificial, pero parece que tuvieron un viaje entretenido, ¿no? Pues estuvieron allí apoyando a aquel que le rinde homenaje. Es como si aquí hiciéramos héroe nacional a Keipo de Llano o a Yagüe, no sé. O sea, eso digo para que entendamos lo que está pasando allí. Cuando nos encontramos aquí, que viene Zelensky al Congreso y se ponen una inmensa mayoría de los diputados y diputadas de pie a aplaudirle, que sepamos que están aplaudiendo a un puñetero nazi. Historia. Digo que este acto se iba a hacer en la Universidad Pública de la Facultad de Historia en Raval, pero entre otras cosas por trabas burocráticas no se pudo, mientras que el 9 de mayo, un día muy significativo, el fascista Fernando Paz, un conocido negacionista del Holocausto, quiso hacer un acto, pero las estudiantes le paramos los pies, no pudo entrar en la universidad y creo que es importante destacar esta victoria. Perdona esta pequeña previa, pero creo que es importante y entrando ya a la pregunta, creo que en la crítica al rearmamento y por la paz estamos todos, ¿no? Pero creo que aquí estamos por un poquito algo más y me permitirán un poco entrar en algo más delicado. ¿Qué podemos pedir o qué puede hacer nuestro espacio político para exigir estas demandas que hoy estamos aquí? Es decir, hemos hablado de cosas en las que hoy estamos todos de acuerdo, pero creo que hay que pedir algo más, hay que pedir medidas concretas en base a lo que hemos comentado hoy. Si podéis.
Doncs jo principalment volia dir que, sobretot com a membre de la joventut, molta gent diu és que la joventut no es mou i jo volia clarificar que la joventut es mou molt. El problema és que no està organitzada. Per exemple, conec a molta gent de classe que diu és que jo voldria votar, jo voldria de tot, però és que la gent s'està polaritzant i els extremos se toquen i per poder aconseguir que pensin les intento explicar d'una forma molt simple, molt entendible, com per exemple dir, imagínate que hay un partido de derechas que quiere matar 1 millón de personas y un partido de izquierdas que no quiere matar a nadie, que quiere salvarlos. ¿Cuál sería el punto medio? Matar medio millón de personas. Llavors, el que nosaltres hem de fer és simplificar les coses quan es deu, fer les coses complexes quan s'ha de fer i que la lluita dels joves està molt present. Hi ha molts joves que s'organitzen als seus pobles, al seu barri i realment molts joves que estan en contra de la guerra. L'única cosa és que, degut a que veuen molta polarització i creuen que la polarització d'esquerra-dreta és malament perquè els extremos, tal i qual, pensen malament d'aquests extremos, hauríem de fer bé que a vegades la solució és la via socialista. Només era això. Preguntar. Antes habéis hablado de la comparación del gasto militar entre Rusia y la Unión Europea, pero habéis hablado en gasto en términos absolutos, yo entiendo que está bien como para hacer efecto, pero al final el tema está en qué puedes comprar con ese dinero, ¿no? Entonces, quería preguntar si tenéis también los datos de gasto militar Unión Europea versus Rusia en poder de adquisición equivalente o purchase parity power, que es en inglés o así. Simplemente quería preguntar eso. Bueno, yo quería preguntar a Tika, por la información que has comentado, lo digo por el tema de manipulación que intentan con el tema de la guerra desde las instituciones y a veces desde un poco el gobierno, ¿no? Yo he entendido que una forma que el gobierno de España puede financiar ese dinero que se ha comprometido es que, como tiene presupuestos prorrogados, quieren sacarlo de los ministerios que no han gastado un dinero. Pero yo hago la reflexión, si yo tengo un presupuesto prorrogado que no me he gastado un dinero que estaba designado para cosa, mal por no haberlo gastado, mal por eso, algo no has comprometido que tienes que hacer. Pero si ahora quito ese dinero que de esas partidas que no se ha gastado, en el fondo no pueden hacer la falacia de que no va a haber recorte, porque si ahora mantengo ese presupuesto, ese dinero que no me he gastado ahora, tampoco me lo voy a poder gastar ahora porque irá a arma. O sea, ahí nos están intentando mentir o engañar de que no va a haber recortes. Si se hace de esta manera en España, va a haber un recorte. O sea, ahí hemos de tener conciencia que no nos traguemos, entiendo yo, esa bola, porque eso es un recorte no del presupuesto directo, pero sí sacándolo de esas partidas. Que lo he entendido así. Quiero más que nada que me lo confirmes. De vegades estar molt atabalats amb el món, no? Jo ho veig amb els meus alumnes, que són conscients de tot, però un cop un em va dir és que és una mica massa, no? També assumir tot això. I és una mica massa perquè quan passes de l'abstracció a la realitat i lluites i t'hi jugues al cos, passa el que li ha passat a l'Adri, no? I clar, ningú no vol hipotecar, no m'agrada l'expressió, no sé, arriscar la seva llibertat, no? A priori tothom vol gaudir de la vida, i més el jovent, no? I tenim dret a ser feliços i a viure plenament. El que passa és que per viure plenament hem de lluitar i malauradament si no lluita tothom i només
queden individualitats, és més fàcil que aquestes persones concretes acabin pagant per tothom. Per això és molt important aquesta consciència, aquesta feina que feu des de la joventut de generar coneixement, difondre idees, denúncies i lluitar contra aquesta pèrdua de memòria i de fil històric de les lluites del fil roig de la història. Gràcies. Jo, 4 coses. Una, que heu parlat molt de Trump com una persona que està fent saltar l'ordre internacional, i és cert. Però voldria ara fer aquí 3 punts de com en Europa també, però es fa de manera, no sé, més callada o els mitjans no ho recullen. I aquí voldria, per exemple, dir com Finlàndia, Letònia, Lituània, Estònia, Polònia i Txeca han abandonat el tractat de mines antipersona i estan minant tota la frontera russa. En Europa es trenquen tractats internacionals. Segona, Romania ha abandonat els acords de Roma i, per tant, abandona el tractat de l'Acord Penal Internacional. L'altra, Polònia, Trost, va declarar que volia comprar armes nuclears. Ahir, Macron ha anunciat que França incorpora a Polònia dintre del paraigües nuclear francès. Això vol dir que França desplaçarà armament nuclear francès a Polònia. Això significarà vulnerar el Tractat de no proliferació nuclear en el seu article número 6. Estats Units, en els Nadals del 23-24, va actualitzar les armes nuclears depositades en Itàlia, Alemanya, Bèlgica i Holanda. Van portar-se les velles i n'ha situat de noves. En Anglaterra, el 92, va retirar l'armament nuclear i ara, el 24, ha tornat a depositar armes nuclears en Regne Unit. Torna a ser una altra violació del Tractat de no proliferació nuclear en l'article 6è. Tant que no només Trump, de forma més callada o més silenciada, també en fem en Europa. Respecte de la pregunta que m'heu fet aquí de dir, com a partit polític, què fem? Mira, jo crec que teniu una tasca molt, molt important a fer ara. Estem entrant en un període que no només Trump, Milei, l'Orban, la Meloni, hi ha una corrent molt forta de qüestionar consensos que donaven per establert, com és l'Estat. En aquests governs l'Estat sobra. L'Estat s'ha de limar o s'ha d'eliminar. Quan no hi ha Estat, la gent pobra és la que perd. No els rics, la gent pobra. També en aquests consensos de que la democràcia és discutible. Hem perdut el consens al voltant de la democràcia o de la política o dels drets humans. Jo crec que torna a ser necessari tornar a posar fent debaix de la necessitat de la política com a element important i no de la política de xascarrillo, que és la que escoltem cada dia en els governants o en el Parlament. Política de veritat, que vol dir abordar els problemes que hi ha, posar propostes de treball per solucionar aquests problemes. Tornar a fer política. Jo crec que és un element que s'ha de fer i que grups polítics han de fer i abandonar aquesta mena d'acció política televisiva que no diu res però que estàs tot el dia en els mitjans de comunicació i que en definitiva... S'haurà acabat la pila. I que en definitiva tot el que acaba fent és que hi hagi més gent que abandoni la necessitat de la política perquè acaba dient, si total, tots són igual, això no val per res, si no diuen res, si no fan res. Jo crec que aquí és necessari tornar a parlar de política i tornar a fer que la gent participi de la política. L'altra pregunta que has fet sobre, diríem, el PPA, que seria si medim les despeses en altre criteri, llavors ja no estaríem en les mateixes diferències de proporció entre la despesa a Rússia i les d'aquí. Estaríem més
més equilibrats. I l'altra qüestió de si de facto el govern espanyol està fent retallades pressupostàries, segur. El que ja us dic és que ell diu a priori que no i no podrem comprovar si és cert o no és cert fins que no es tanqui l'exercici, que és quan podrem veure quants diners s'ha gastat cada ministeri i quins retalls han pogut haver. I només en aquest cas mencionar que el secretari general de la OTAN, el senyor Mark Rutte, ho ha deixat molt clar. Jo crec que aquest és un altre punt de batalla a fer per part dels partits polítics, i és que ha declarat que Europa és el continent mundial que més gasta en l'estat de benestar, que es pot permetre's reduir l'estat de benestar, i la seva proposta, i des de la OTAN, és que en Europa cal reduir en pensions, en sanitat i en benestar social. I aquí és on jo crec que som nosaltres, fent política, els que hem d'acabar dient quina és la nostra proposta que podem fer. Si la seguretat la dona els benestars socials, si perdem pensions, sanitat i prestacions socials, sabem que s'incrementarà la pobresa, sabem que baixarà l'esperança de vida i això comporta un increment de delinqüència. La qüestió és de quina seguretat parlem. Perquè la dels tancs no farà incrementar el nivell de vida i no ens donarà més seguretat. Per tant, aquí tornem a parlar en termes de debat polític i no només en termes de xascarrillo polític. Sí, yo creo que muy poco que añadir a lo que han planteado en primer lugar Arantxa y después Tica, ¿no? Pero sí aprovechar ya que hacía la pregunta, yo creo que la respuesta que da Tica a qué hacer desde nuestro espacio político, en primer lugar habría que definir un poco qué es lo que es nuestro espacio político, pero en fin, ¿no? Desde lo que somos, desde la alianza, esa alianza a veces un poco incómoda, pero que al final necesitamos acumular fuerza porque llegamos a la conclusión de que por separado somos muy débiles, creo que es una conclusión aceptada. ¿Qué hacer? Yo creo que Tica ha dado las claves correctas, porque muchas veces nos quedamos nosotros en una respuesta cuñadil, por decirlo de algún modo, ¿no? Pues vamos a salirnos del gobierno o vamos a meternos en el gobierno. Eso realmente no es respuesta. Eso no es respuesta. Eso, si no va acompañado de apellidos, no sirve para nada. O sea, yo defendí que entráramos en el gobierno, porque me creo que estoy en política para mejorar la vida de la gente y la podemos mejorar mejor estando en el gobierno que no estando. Hoy en día lo defendería con la misma pasión. Pues puedo tener mis dudas. Pero tú te pones a mirar, ¿no? Tú te pones a mirar y dices, ¿para qué sirve estar en el gobierno? Bueno, a mí me llegan a decir algunos, tenéis las manos manchadas de la sangre de los niños palestinos. Me lo dicen a mí, que yo la he tenido literalmente, la sangre manchada de los niños palestinos, ¿no? Y te duele, ¿no? Te duele. Nosotros estamos en el gobierno y no voy a defender especialmente con pasión, pero sí quiero también, porque a veces nos ponemos tan a la defensiva que parece que no sirve para nada. O sea, nosotros, el estar en el gobierno de cara a lo de Palestina, nada más, pues nos sirvió para que cuando todos se salieron, dejaron de darle las subvenciones a la UNRWA, porque decían que colaboraba con Hamas, nosotros lo aumentamos en 10 millones primero y después en 5 más, en 15 millones. Cuando el Álvarez anunció que España se sumaba a la coalición que está bombardeando el Yemen, que viva el pueblo de Yemen, el digno pueblo de Yemen, cuando Álvarez lo anunció públicamente, eso está en la prensa, anunciado, nuestra presencia, no tanto en el gobierno como en el Congreso de los Diputados, pero sí formando parte de una o sea, nosotros como Izquierda Unida tenemos 5 diputados nada más. Tenemos otro camuflado, ¿no? Tenemos 6. Pero
si podemos, o sea, en una situación tan precaria como la que tiene el gobierno en este momento, es quitarle 5 diputados, dejarlos en minoría, ¿no? Y utilizar eso bien, pues te permite juego, ¿no? ¿Eso justifica estar en el gobierno? No, eso ya depende del criterio de cada uno. Lo que quiero decir que sirve ahora recientemente Antonio Maillo y Enrique Santiago, en calidad de coordinador y de, no sé qué, de portavoz parlamentario, anunciaron una crisis de gobierno si no se tiraba para atrás el contrato ese porque le iban a comprar balas. Bueno, pues si no hubiéramos estado en el gobierno no podemos anunciar una crisis de gobierno. O sea, y que conste que no estoy diciendo que es que tengamos que estar en el gobierno sí o sí en cualquier caso, porque a mí también me come, yo ya soy muy viejo para estar seguro de casi nada. Yo cuando era joven estaba seguro de casi todo, con los años soy un mar de dudas, ¿no? Y me lo cuestiono todo, ¿no? Pero digo, tampoco seamos tan autoflagelantes de verlo todo negro. Ahora, ¿para qué sirve? ¿O cómo podemos ser más eficaces? Que explicaba el compañero y le ha respondido Tica. Yo creo que nosotros hay una batalla que estamos perdiendo por incomparecencia, que es la batalla cultural, la batalla ideológica, esto que ahora los finos llaman la guerra cognitiva, ¿no? Pues la estamos perdiendo porque no la estamos dando. O sea, tú puedes dar una pelea y que te ganen. Pues mira, me ha ganado. Pero es que no la estamos dando. Es que la extrema derecha va imponiendo un sentido común que es una locura. Es que hace 15 años, 10 años, quien hubiera planteado el hacer concentraciones delante de un piso en el que se albergan niños vulnerables hubiera muerto políticamente, y hoy es la tercera fuerza política en el Congreso y creciendo. Tenemos que reconocer que esa incomparecencia en la guerra cultural o ideológica, o como queramos llamarlo, nos está llevando a que nosotros nos movilizamos por cosas en las que nos va la vida, no, por la guerra, o por la reforma laboral, o por temas importantes, y no movemos ni la cuarta parte ni la quinta parte de lo que mueve la extrema derecha si convoca a la gente por la Semana Santa o por los toros o por la caza. Pero eso no es culpa de la gente, es culpa nuestra que no estamos haciendo las cosas bien. Tenemos que hacer las cosas mejor, tenemos que dar la batalla de frente, no camuflándolo, no buscando la legitimidad ante el sistema. Que muchas veces la izquierda parece que busca el que el sistema te apruebe. Y entonces, para no molestar, pues voy a ver si me reúno con el embajador americano para que vean que no soy muy esto, ¿no? No, vamos a ver, nosotros, Lenin no hizo la revolución bolchevique, disculpad, siento un poco más en lo que es nuestras tripas, pero Lenin no hizo la revolución bolchevique, o sea, no dirigió, no lideró una revolución victoriosa como la revolución bolchevique, diciendo vamos a firmar nada más que la mitad de los créditos de guerra. O diciendo, bueno, vamos a aceptar la revolución burguesa de febrero de Kerenski. No. Tú tienes que distinguirte. Vamos a ver, nosotros venimos de un pasado en el que hemos dado batallas muy duras y hemos pagado caro. La batalla de Maastricht, por ejemplo, en el que nos generaron unas crisis internas que todavía estamos pagando. Le generaron hasta infartos a Anguita, que terminaron llevándoselo para adelante. Pero a nosotros no nos temblaron las piernas. Hicimos lo que tuvimos que hacer. ¿Hoy estamos preparados a hacer lo mismo? ¿O queremos que el Estado, que la OTAN nos mire sin miedo? Yo digo, nosotros como Izquierda Unida y como PC estamos dispuestos a hacer lo mismo. Ahora estamos en un espacio en el que es muy plural y nos cuesta la vida misma conseguir el que se ponga de acuerdo para rechazar un contrato de armas con Israel o para... Nosotros tenemos dificultades en el conjunto de la izquierda para que se asuma como algo indiscutido o indiscutible el tema de la OTAN. Yo me acuerdo cuando yo fui elegido, parlamentario europeo, nosotros no pudimos tener un acuerdo, un programa electoral único,
Por el tema de la OTAN. O sea, nosotros como Izquierda Unida defendíamos, aquello era un acuerdo entre tres fuerzas importantes. O sea, nosotros, los comunes y Podemos. Nosotros decíamos que en el programa tenía que ir el que se rompieran relaciones con la OTAN, que nos saliéramos de la OTAN y la base fuera. Y ni los comunes ni Podemos estaban de acuerdo con eso. Y tuvimos que firmar una serie de puntos, creo que eran 50 puntos los que estábamos de acuerdo, y luego cada uno con su programa. Afortunadamente nadie se lee los programas, sino imaginaros el espectáculo de una coalición de tres fuerzas que cada uno tiene su programa, ¿no? Lo que pasa es que, bueno, la gente no lo lee, ¿no? Pero no hay una posición homogénea respecto a cuestiones que son para nosotros muy básicas y muy fáciles de entender, ¿no? Bueno, pues en vez de ir por la vida, y eso ya es un consejo que me permito dar, aunque nadie me lo haya pedido, pero lo suelo dar, en vez de ir por la vida dando lecciones, que muchas veces la izquierda pecamos de que vamos a los sitios y le decimos a la gente como si la gente fuera tonto y nosotros listos. No, pues tú, la culpa es tuya por no sé qué, y la culpa es tuya y tú tenías que hacer esto y tú tenías que hacer lo otro, y yo soy el de izquierda y tengo una superioridad moral incuestionable que hace que lo que yo te diga lo tienes que hacer en mano militar. Y llegamos al bar y pillamos un tío comiéndose una tostada y nos ponemos a darle clase y a putearlo. Y ese tío, desde luego, no lo ganamos para ninguna causa. Y además le hablamos con palabras que no entiendan para que el tipo sepa que yo sé más que él, ¿no? Bueno, pues vamos a ver si nos vamos desprendiendo de tanta soberbia, tanta arrogancia, tanta superioridad moral, y hablamos a la gente en horizontal, de tú a tú, y a lo mejor nos van las cosas un poquito mejor. Y esto sirve también para el compañero de la juventud que ha soltado la pregunta y se ha pirado el mamón. Pues eso no es culpa, o sea, si la juventud no está con nosotros, no es culpa de la juventud. O no exclusivamente de la juventud. En gran medida es culpa nuestra. Nosotros no conectamos con la juventud. Nosotros la juventud nos ve como parte del sistema que le genera problemas, en vez de vernos como parte de la solución. Y si eso es así, es por culpa nuestra. Ya está, Xavi, no me miren más amenazante que ya te estoy viendo.